Jo crec que és veritat que la lluita està al carrer. Com qualsevol lluita, des dels despatxos no fem res o poca cosa fem. Si no tenim la gent mobilitzada, si no tenim les persones del territori mobilitzades, doncs aquests carritostes no es faran ni cas. Aquesta és la realitat. La iniciativa, com us dic, al final, la iniciativa no l'ha pres Lloret, l'han pres conjuntament Lloret i Blanes, i concretament els grups d'iniciativa Esquerra de Lloret i Blanes. Si alguna cosa ens distingueix a Lloret i Blanes en el nostre grup, a les nostres assemblees, és que treballem conjuntament en molts temes. Molts. No, bonic i és la realitat. És la realitat. Hem tingut moltes trobades, no solament en aquest tema, en el tema de sanitat també treballem conjuntament, per exemple, que és una cosa que ens afecta. En el tema del transport públic també hem treballat conjuntament. Què farem? Nosaltres hem convocat a una sèrie d'associacions per fer una reunió per veure la valoració de quines accions farem al carrer. Independentment de les al·legacions que puguem fer, que això és una feina de despatx, sinó què accions farem al carrer per intentar aturar aquest projecte. I això no és una decisió exclusivament nostra. Com deia abans el Víctor, és una decisió del conjunt de la gent que viu al territori. Si no tenim el recolzament de la gent del territori, aquest projecte no s'aturarà. De moment el que estem fent és una mica de debat, una mica d'informació i donar una altra informació de lo que suposa l'autopista. Donar una altra informació. Perquè estem molt acostumats a que ens vinguin, a que no ens deixin participar, a que no ens deixin dir la nostra i després ens trobem el projecte ja fet. I això sí, desmobilitzant la societat. Si hi ha coses que s'han aconseguit, i l'Antoni ho sap molt bé, és que les coses s'aconsegueixen lluitant al carrer, mobilitzant la gent. Si no, no s'aconsegueix res. Si tenim aquest estat d'amistat és perquè molta gent ha lluitat. Si tenim unes infraestructures més o menys decents és perquè la gent ha lluitat al carrer. I una de les coses que ens caracteritzen. Primer, tenim la sort i l'orgull, tant a Blanes com a Lloret, de comptar amb un associacionisme o amb un teixit social actiu i combatiu que SOS Lloret, per exemple, també ha sigut un gran exemple de lluita, combat i acció directa sense por pel territori. I amb una premissa de que i és una frase que anàvem repetint i que a en Lluís li va agradar molt, que tenia penjada al Facebook el dia que anunciàvem l'acte, el dia que vam fer la presentació aquí el divendres, vaig penjar una frase de la nostra terra no pagarà els seus negocis. És a dir, la terra és nostra i no perquè vinguin des d'un despatx a Barcelona ens diran què hem de fer nosaltres a casa nostra. En aquest sentit, tant a Lloret com a SOS Lloret com a Blanes, com apuntava en Joan abans que ha parlat, Pinya de Rosa era un pla parcial que tenia un hotel de 5 estrelles, tenia una urbanització de prop de 300 xalets i hi havia vivendes. Fins i tot l'Ajuntament va arribar, o sigui, la propietat, la Junta d'Urbanització va arribar a cedir tots els rendiments a les zones verdes i els percentatges de drets urbanitzatius i tota la pesca. I no recordo, Joan, 14 o 18.000 signatures van recollir? 18.000. Doncs aquest pla parcial d'hotel de 5 estrelles, xalets, etc., ara llei 26/2003, declaració del paratge natural d'interès nacional de Pinya de Rosa. O sigui, el que anava a ser un pla parcial urbanístic del darrer tram que ens quedava de Costa Brava com a tal, el vam convertir en un parc natural d'interès nacional. Tenim els nostres problemilles, no ens resol, però ja estem, per tant. I això estava aprovat, definitivament. Definitivament, fins que els hi van fotre la por. Penseu que al final, potser perquè som d'una altra pasta, però en general la pasta habitual del político tipus és a la que veu que hi ha una mica de moviment, que li pot passar a facturar quan queden 2 mesos per les municipals, de corbata. Quan veu que el poble es mobilitza en contra de l'opció que ell ha escollit, doncs no passen canutes. I teniu un magnífic recull del dia dimecres de les declaracions de tots els portaveus dels grups municipals de Lloret, ben maques a Ràdio Lloret per emmarcar.